Anem a veure ara com podem crear diferents nivells i navegar entre els diferents nivells. Per navegar entre els diferents nivells utilitzarem el nostre menú inicial i aquí dintre hem d'afegir un altre panel que sigui panel això és per navegar entre diferents nivells. Selecciona nivell, aquest panel d'aquí falta copi tot, vam fer igual de gran que l'altre o diferent. Farem alguna cosa així. El panel aquest inicial anem a ocultar-lo, selecciona nivell, venim per aquí, afegim un text que sigui selecciona nivell, vinculat a la part superior i centrat. Aquí. I ara anem a crear un nou botó, level 1, vinga, nivell 1 i un altre botó per aquí que sigui per al segon nivell, botó level 2 amb el text nivell 2 i anem a col·locar-los nivell 1 i nivell 2. L'objectiu és que si l'usuari clica en el nivell 1 es carregui el nivell 1, si clica en el nivell 2 vagi per al nivell 2. Abans de fer això, fixeu-vos que jo tindré el meu panell, inicialment tindrem el panell menú inici que es mostra, per tant vam afegir-li aquí un botonet en el menú inici que quan cliqui em mostri el panell seleccionar nivell. Vinga, anem aquí un botó selecciona nivell. Per tant, què hem de crear? Quines funcions hem de crear? Aquí veig que això ho podríem canviar una miqueta perquè quedés millor, però bueno. Quines funcions hem de crear aquí en el nostre controlador? Doncs en el nostre controlador hem de crear una funció perquè, primer de tot, quan l'usuari cliqui en aquest botó d'aquí, selecciona nivell, doncs es mostrin es mostri el panel aquest, panel seleccionar nivell. Per tant, anem a crear la funció. Això és aquí el menú inicial manager, public, void, click, selecciona nivell. Què necessitarem? Doncs necessitarem accedir a aquest panel d'aquí, panel seleccionar nivell, per mostrar-lo. Per tant, com que hem d'accedir aquí dintre, el més fàcil és fer un serial set file, private, això és un game object, i panel selecciona nivell. I suposadament després també necessitarem ocultar el panell del menú inici. Haurem de fer visible un i ocultar l'altre. Així que anem a fer el mateix, serial set file, private, game object per panel menú inici. Perquè haurem de fer un visible i l'altre ocultar-lo. Anem a vincular-los. Aquí tinc el meu canvas, aquí. Panell selecciona nivell és aquest d'aquí. I panel menú inici és aquest d'aquí. Perfecte. Molt bé, doncs al clic seleccionar nivell, el que farem serà accedir al panel menú inici, set active false, panel selecciona nivell, set active true. I també haurem d'afegir
suposadament aquí en el seleccionar nivell algun botó per tirar enrere, vale? I quan cliquem en aquell botó que encara no hem fet, clic, menú i inici. Bueno, selecciona menú i inici. Doncs farem a l'inrevés. Bueno, vaig a fer així, perquè al final el que vull és mostrar el menú inici i ocultar el seleccionar nivell. Vale? Tinc les dues funcions i ara anem a vincular-les amb els botons. El botó de seleccionar nivell és aquest aquí, així que anem a buscar-lo, seleccionar nivell, anem al seu on clic, li vinculem al canvas, menú inicial manager, i això és el clic selecciona nivell. I per al panell aquest d'aquí anem a afegir-li un botó, anem a mostrar-ho per veure perquè si no anem a afegir també un botonet, botó menú inici. Vale. Amb el text doncs inici o tornar enrere, el que sigui. Aquí. Vale, i ara clicant al botó inici li vinculem la funció de menú inicial, clic a seleccionar menú inici. Vale, ara ens faltarà afegir els esdeveniments de quan clico en el nivell 1 i nivell 2. Bueno, farem el mateix esdeveniment, vale? Quan cliquem en cada un dels nivells. Seleccionar nivell i inici. Vale, això ja ho tenim. Vale, cada cop que jo cliqui en un d'aquests, en el nivell 1 o nivell 2, nivell 0,2. Vale. El que voldrem serà que hi ha una funció public void clic selecciona o load, no? O bueno, no, selecciona nivell. Sí, perquè seleccionar nivell és el canviaré aquest nom. Bueno, és igual. Clic load nivell, vale? I aquí rebrem el nivell que jo vull carregar. Això és un string, nom del nivell. Realment, el nivell és l'escena. Ara, com ho podíem fer per carregar un nivell? Doncs és molt fàcil. L'scene manager.load_ascent, i què rebrà aquí? Doncs el nom del nivell. Ja està. Tan senzill com això. Ara venim aquí. I ens venim al nostre botó 1. Aquest és el nivell 0. Doncs quan cliqui aquí dins, em crida la funció, clic-lo al nivell, i aquí li indicarem el nom del nivell. Quin serà el nom del nivell? El nom de l'escena. Vale? Aquesta escena és level 001. Vale? Se m'ha anat aquí el botó. Load nivell. I aquí li posarem el nom de l'escena. Ara aquí anem al 2. Encara no tenim creada la segona escena, però bueno. Anem a vincular-li aquí. Load nivell. I aquí li posarem doncs, que carregui l'escena que es digui level 002. Vale, anem a crear la segona escena. Vale, espera que ho he fet molt ràpid. Vinga, anem a crear una nova escena.
Clar, per crear una escena, fixeu-vos que jo vull algú molt semblat al que tinc. Save. Vull algú molt semblat al que tinc aquí. Val? Però en menú inicial... Perdona un moment. Menú inicial ocultarem aquest... Vale, que quedi millor. Vale, doncs... Sí, save. Jo vull algú molt semblat al que tinc aquí. Per tant, doncs, puc fer un copiar i pegar. I aquesta li dic que és la 2 i anem a fer-hi algun canvi. El canvas aquest l'ocultarem un moment. Epa, tot el canvas no. Ocultarem el menú de la pausa. Vale, i anem a fer algun canvi aquí en aquesta escena. Doncs aquí tenim el tile palette. A veure el grid. Bueno, més que res perquè es vegi que és diferent, anem a afegir algun cherries més. Prefabs, cherry... Vale, un altre cherry. Està aquí... Anem a moure'l. I un altre cherry. Bueno, això ho podríem afegir dintre d'un... cherries per tenir més organitzat. Així que tenim tots els cherries. Bueno, no afecta molt tampoc, però sí en l'organització. Vale, i si volem posar aquí anem a canviar una miqueta el mapa també per veure que és diferent. Per exemple, no sé què volem posar. Això aquí. I anem a afegir això aquí. Bueno, es veu que és diferent, no? I aquest enemic d'aquí el mourem i el posarem a l'altra banda. Aquí. Perfecte, ja tenim la nostra segona escena. I anem a guardar i ens n'anem a la nostra primera escena de totes, que és el menú inicial, i l'executem i anem a veure si podem navegar a les dues escenes. Vale, cliquem a seleccionar nivell. Si selecciono el nivell 2, tenim aquí un problema, i el que ens està dient és, bueno, no sé si es veu, diu could not be loaded because it has not been added to the build settings. Vale, això és perquè, bueno, si anem a l'1, a l'1 sí que ho tenim, perfecte. I l'error aquest que ens està donant és perquè hem d'anar, afegim l'escena, hem d'anar a la segona escena, li donem aquí a File, Build Settings, i ara sí que ja la puc afegir. He afegit la segona escena, i ara ja tornem un altre cop a l'escena del menú inicial, li dono al play, i hauríem de poder navegar entre les diferents escenes. Selecciono nivell, nivell 2, vaig cap al segon nivell, venim aquí, li donem a finalitzar, selecciono nivell, nivell 1, finalitza. Què passa si jo vull canviar aquesta part d'aquí, per exemple, no? Jo vinc aquí en el canvas i dic, mira, en els menús superior, doncs això no m'acaba d'agradar com està. La imatge de la cherry, doncs vull que surti una miqueta cap a l'esquerra, o bueno, vull fer algun canvi aquí en el canvas. Com que no són prefabs, són independents. Vale? Són independents entre diferents escenes. Això ens pot ser útil en alguns casos, però en alguns altres casos no. En el cas del Game Manager no hi ha cap problema, perquè el Game Manager l'únic que tenim és l'script, i d'script sí que és veritat que només n'hi ha un, vale? Però el Game Object és el que estem repetint. I on si volem mantenir un únic Game Object, doncs, per exemple, claríssimament està en el cas del Canvas, no? Pues el Canvas i el que és el menú aquest del menú pausa, aquest sempre voldrem que sigui el mateix, en general.
Vale? Doncs si volem que això es mantingui, el que haurem de fer és transformar-ho en un prefab. Així anem al primer de tots i agafem aquest canvas aquí i el transformem a prefab. Vale? Ara anem a la nostra escena, anem a la segona escena de totes que teníem feta. Aquí en aquesta escena el canvas no és un prefab, però jo me'l puc carregar i afegir-li al meu prefab d'aquí. L'únic que hem d'anar amb cuidado perquè, clar, hi havia algú que utilitzava aquest canvas, no? Qui utilitzava? Com que ho hem organitzat tot amb el Game Manager, realment l'única persona, l'únic Game Object que utilitza el canvas, que utilitzava el canvas exacte, és el Game Manager. Vale? Doncs fixeu-vos que el fet d'haver-ho tingut centralitzat tot aquí amb un Game Manager fa que després sigui molt més fàcil d'actualitzar qualsevol canvi. Vale? Perquè Player no té accés al canvas, ni Cherries, per exemple, que a l'inici de tot sí que havíem fet que tingués accés. I el mateix podria fer, doncs, per exemple, amb el Player. Agafo el Player, el transformo en un prefab i ara, si canvio l'escena, crec que estàvem a l'escena 1, a l'escena 2, si ara anem a l'escena 1, puc carregar el meu Player i aquí li poso el prefab del Player. El grid no té molt sentit perquè el grid sí que serà independent entre tots. I la càmera, podríem fer amb càmera també, però... Ara si jo me'n vaig al meu canvas d'aquí i dic, mira, el menú pausa, anem a fer-lo visible un momentet, al menú pausa vull afegir-li una altra opció, que sigui... Què més li podrem afegir al menú pausa? Doncs, per exemple, un botó de save. Vaig aquí i dono save. I aquest botó de save el poso aquí baix. Anem a guardem l'escena i ara si ens anem aquí al nostre canvas, menú pausa. Ostres, no ens ha sortit. Per què no ens ha sortit? Molt important, si jo faig canvis no els puc fer sobre aquest d'aquí. Si jo vull que estiguin, que aquests canvis siguin entre tots, doncs aquests canvis l'he de fer en el prefab. Aquí, obrim el canvas i ara si aquí dintre li donem lluir, button save, i aquí dintre li donem el text save. Espera, anem a fer-lo visible. I el posem aquí baix. Ara sí. Tenim el nostre prefab. I ara té aquí menú pausa. Espera que aquest... Ara té el botó de save per aquí, creat. Que és el botó save. I perfecte, d'aquesta forma ja podem organitzar-nos el que seria diferents escenes, compartint game objects i carregant-los, com hem vist, a través d'un menú inicial o els menús de cada una de les escenes.